Benvinguts a La Finestra. Ja sabeu que l'estiu a la Garrotxa es pot gaudir de moltes maneres, però, com sempre, una nova edició de la revista Viu la Garrotxa, en aquest cas a l'estiu, ja ha tornat a sortir per donar-vos algunes idees. Les volem comentar amb el seu director i també director de televisió. Albert, benvingut. Què tal, Paula? Com estàs? Molt bé. A hores d'ara, el Viu ja hauria d'estar a la majoria de cases de la comarca? Això esperem, que pràcticament tota la gent de la comarca l'hagi rebut. Es distribueix al llarg de entre 5 i 8 dies, i això va començar dilluns. Per tant, esperem que qui no la tingui, que estigui a punt de rebre-la ja a casa seva. Exacte, qui no la tingui, què ha de fer, on es pot trobar? Clar, hem de pensar que nosaltres fem un tiratge d'uns 20.000 exemplars que es distribueixen bústia a bústia de manera gratuïta, però sí que és veritat que en alguns nuclis no hi podem arribar, a vegades per dificultats, no? I llavors hi ha alguns punts de distribució, per exemple, tots els ajuntaments de la comarca en tenen exemplars, per tant, la gent que vulgui el Viu d'aquest any, que és més interessant que mai, pot anar al seu ajuntament i recollir un exemplar, que a més és gratuït. De fet, dius més interessant que mai, perquè aquest estiu es presenta, ha començat més especial que mai, no? Bueno, diguem que aquest any hem hagut de fer un correcuita, i tu saps molt bé perquè ets part implicada en la redacció d'aquesta revista, per veure què fèiem, no? Perquè fins a última hora no hem sapigut quin Viu havíem de fer aquest estiu. El Viu l'estiu a la Garrotxa, l'any passat en vam fer la primera publicació, era una revista pensada en les activitats dels pobles, i tots sabem que a l'estiu hi ha moltes festes majors, proclamacions de pubilles i hereus, etcètera, etcètera, però clar, aquest any totes aquestes activitats, bona part, no han es fan. Eh? I han desaparegut. Alguns municipis i ajuntaments sí que organitzen la seva festa major, que queda recollit aquí al Viu, però no tots. Per tant, el plantejament amb tot l'equip i amb la direcció va ser què fem? Una mica d'acord amb Turisme Garrotxa, que després en parlem més concretament, vam creure oportú de que el Viu no perdés la seva essència, però que es reconvertís en una mena de guia turística de proximitat. No tant per la gent de fora, que també, sinó per la gent de casa que digui aquest estiu, que hi ha molta gent que no marxarà, què puc fer a la Garrotxa? Per tant, es tracta de redescobrir la comarca llegint el Viu, ho podem fer, segurament. Exacte. Jo crec que la paraula redescobrir és la que s'adequa més en aquest Viu que hem fet, que segur que en podrem veure algunes imatges d'algunes pàgines. El look ha canviat sensiblement, perquè vam creure que en tant que havia de ser un Viu barra guia turística, havia d'incorporar un grafisme que s'adequés una mica amb tota aquesta estratègia, i així ho hem fet. I per tant, no ens hem perdut cap municipi, perquè hi som tots, però sí que hem fet l'esforç de redescobrir, fins i tot nosaltres mateixos, aquesta gran comarca que tenim, amb moltes activitats que podem fer des de fa molts anys, però que les desconeixíem, no? Perquè, per bé o per mal, les persones a l'estiu ens plantegem marxar fora de les nostres fronteres més immediates i ens oblidem a vegades d'allò que tenim a pocs quilòmetres. Aquest any no podrà ser, per tant, la visió comarcal que hi ha bé implícita amb aquesta revista ens porta a cada municipi en algun punt d'encant o bé en alguna activitat interessant per saber de la manera que s'ha adaptat, no? Clar, és que tots els municipis de la comarca tenen la seva ruta per fer senderisme, per fer BTT, per fer escalada, per redescobrir el seu nucli antic, per redescobrir aquell passat medieval, per gaudir de les gorgues, per gaudir dels espais verds i naturals. És que hi ha un munt d'activitats per poder fer. Tenim una comarca que és única, no? I a vegades ens ho ha de dir la gent de fora i nosaltres no ens ho acabem de creure. Per tant, aquest és el Viu d'aquest any, el Viu la Garrotxa, i abans et comentava que l'hem fet d'acord amb Turisme Garrotxa. De fet, 8 pàgines del Viu d'aquest any són cedides a Turisme Garrotxa perquè puguin plasmar tot allò que es pot fer a la comarca, i penso que el disseny també és molt atractiu, l'hem fet d'acord amb ells, perquè realment la persona de la Garrotxa digui què puc fer a la comarca i què segurament no he fet des que hi visc. I en aquestes pàgines de Turisme Garrotxa hi trobem algunes de les propostes recollides en l'estratègia de Turisme Garrotxa aquest estiu, que també ha canviat, igual Exacte. Que el Viu, sensiblement. Jo crec que Turisme Garrotxa ha fet un replantejament molt interessant perquè la gent de turisme de proximitat vingui cap a la nostra comarca. La nostra és una comarca amb molt potencial, no només el natural, el paisatgístic, sinó que tenim potencial gastronòmic, arquitectònic, de passat medieval, que la gent de fora pot redescobrir, i ho està fent, perquè ens consta que les cases rurals i les cases de pagès estan pràcticament totes ocupades aquest juliol i agost. Per tant, la gent ha vingut a la Garrotxa. Però hi ha algunes activitats que a vegades ens sembla que només poden fer els visitants. I no és així.
hi ha moltes activitats que nosaltres podem fer, i fins i tot en una de les pàgines de Turisme Garrotxa apunta més d'una cinquantena d'activitats, no?, que les podem anar marcant a mesura que les anem fent, activitats de 3 a 99 anys, i que no podem perdre'ns per saber exactament què hi ha a la Garrotxa i què podem redescobrir. A veure si la trobarem, la pàgina, perquè sí, és fàcil, molt xula, és aquesta d'aquí. Exacte, és aquesta. Mira. Eh? 50 si coses ensenyar. Que has de fer a la Garrotxa entre els 3 i els 99 anys. Per tant, s'ha de fer. Podem començar a marcar les activitats de la llista. Albert, també podríem dir que, tot i aquesta readaptació que han hagut de fer molts pobles que apareixen a la revista, hi ha ganes també de fer coses i aquest tarannà positiu que sempre té aquesta revista, no? De llançar-se, de sortir, de fer coses i amb tota la precaució, sobretot. Sí, és veritat que hem de mantenir una precaució, i aquests dies ho estem veient, no?, amb aquests rebrots que apareixen en alguns punts del nostre país. No ens hem d'oblidar que vivim una situació complexa, complicada, que perquè s'hagi acabat el desconfinament no vol dir que això s'hagi acabat, és a dir, sabem que continuarà, i per tant totes aquelles activitats que fem les hem de fer amb la màxima seguretat. Però sobretot en un aspecte que tots els ajuntaments i Turisme Garrotxa hi insisteixen molt, que és en precaució i sobretot també mantenint el territori. És a dir, aquest paisatge tan vell que tenim l'hem de mantenir entre tots i ho hem de fer preservant aquest entorn natural sense malmetre'l, per tant, respectant aquells ajuntaments que marquen que en alguns gorgs no s'hi pot accedir en segons quines hores. Hem d'entendre moltes coses i, per tant, com que hem d'entendre moltes coses, una bona manera és gaudint-lo i veient-lo. Per tant, insisteixo, aquesta és la guia que no pot faltar a cap casa. Albert, de fet, parlàvem de Turisme Garrotxa, no són els únics col·laboradors i empreses que han apostat per aquesta revista, una part important, també. Jo penso que hem fet una cosa ben feta, i queda lleig que ho diguem nosaltres, però que és veritat que se'ns ha agraït, que és que nosaltres hi hem set des del primer dia, amb Olot Televisió, no hem deixat d'informar, i malgrat que el Viu de Primavera no va poder sortir, per raons òbvies, creiem que sí o sí el Viu, l'estiu a la Garrotxa, havia de sortir. I els anunciants han valorat aquest seri i aquest esforç que hem fet durant tots aquests 3 mesos llargs i ens ho han premiat anunciant-se amb el Viu. No? I quan hem anat a veure qualsevol client, ens han dit, escolta, apostem per aquesta revista perquè és una revista de qualitat, és a dir, no són notícies passades dels últims dies, ni reportatges estèrils, és a dir, hi ha una informació que s'ha buscat, que s'ha parlat en tots els ajuntaments, que s'ha mirat fil per randa tota la informació que es pot fer a la nostra comarca i que s'ha intentat plasmar d'una manera gràfica perquè sigui molt llegible per tot el públic. No? I això, insisteixo, els anunciants ho han valorat i des d'aquí els hi vull agrair tots l'aposta que han fet per nosaltres en un moment que no és fàcil, en un moment que podria semblar que la publicitat pot ser aquella despesa, la publicitat mai és una despesa, és una inversió, sempre i quan es faci ben feta. I per tant, creiem que el Viu és una manera que arriba aquesta publicitat també a casa, com arriba a les activitats. Doncs Albert, agraïm també que ens hagis apropat al Viu la Garrotxa. Ja hem acabat? Sí. Hòstia, això que podríem parlar d'activitats aquí durant molta estona. Convidem a la gent a fer-hi una ullada, això, si no els hi ha arribat a casa seva. Viu l'estiu a la Garrotxa, us convidem a fer-ho també. Gràcies, Albert. Que a vagi bé. Fins ara.